Esports de neu Barcelona Pirineus 2026 és un programa de promoció escolar que consisteix en intentar introduir els esports d'hivern a les escoles de Barcelona, en aquest cas amb les activitats d'esquí alpí i esquí de fons. Es pot dir que són escoles distribuïdes per diferents districtes de Barcelona i hi ha una representació de tots els barris de Barcelona. Arran del pla estratègic dels esports d'hivern, una de les línies principals era intentar introduir els esports d'hivern a la població i llavors en aquest cas Barcelona ha decidit apostar per aquest programa i intentar tirar-ho endavant coincidint amb el projecte de candidatura olímpica a Barcelona 2026. Doncs fem, per exemple, saltirons amb els esquís, han de fer un salt, espàtules mirant cap al Cadí, doncs espàtules, el Cadí, on estava el Cadí? Allà, Cadí. On està Andorra? Andorra. Quina és la muntanya més alta de la Cerdanya? En quina comarca estem? I aprofito perquè s'estiguin movent, fent activitat, però alhora que estiguin aprenent. Es pot fer, i així surten de l'aula. Juliana, ¿cómo es la montaña aquella? Que no sabia. Ai, tota plana. Bien! A veure, quina comarca estem? I és de Cerdanya. Bien! Molt bé! Avui treballarem la control de la velocitat mitjançant la cunya i la introducció al gir mitjançant la cunya. Jo estic molt d'acord amb aquest programa i crec que és una molt bona idea. És un molt bon projecte i crec que s'ha de tirar endavant. I arribar aquí i tot el tema de la muntanya, de la neu, doncs és una cosa que molts d'ells igual ni l'haguessin viscut si no hagués estat possible amb aquesta activitat. Des de l'escola sempre hem apostat per esports alternatius. Quan vam veure aquesta activitat, des del Departament d'Educació Física vam apostar molt fort per aquesta activitat i creiem que és una experiència genial pels nanos que estar en un entorn com aquest fent aquesta activitat és genial, emocionant pels nens, val la pena apostar-hi. M'ho he passat superbé, hem tingut unes quantes caigudes i hem fet bastantes baixades i m'ho he passat molt bé. Sobretot és el més divertit que... De moment que he fet de jocs d'hivern. Molt bé, sí, m'agrada molt. Participar a la naturalesa.